ja estem així de nou. Ja sé que vos va encantar el viatge de l'altre dia i el d'avui estarà ple de sorpreses i noves actuacions. Per cert, ens han aplegat moltíssimes fotos dels vostres llibres favorits en valencià i estan tan boniques, ens encanten. I avui al final del tot farem el sorteig, que no se vos oblide, que si voleu conèixer qui és el guanyador o guanyadora del superlot de llibres, s'heu de quedar fins al final, Doncs ara sí, prepareu-vos perquè anem a tornar a agafar el globus de la imaginació i seguirem anant de viatge per les nostres terres coneixent a un muntó d'amics i amigues que ens faran un muntó d'actuacions. Esteu preparats i preparades? Sí! Molt bé, doncs el tio Cook ens ha dit que quan estiguerem a preparades que el cridarem. A veure. Que este tio Cook s'ha modernitzat molt. No com jo, que encara estic... Iaio, el mòbil! Que està duret! Et criden, Iaio! Què dius, Cuquet? El telèfon, que t'estan cridant! Ai, el mòbil, Cuquet! Sí, va, agarra'l. Sí. A veure qui és. Sí, digue'm. Bon dia, tio Cook, sóc l'Helena. Ai, Helena, quina alegria. Sí, tinc aquí els cuquets i les cuquetes a preparades. Te'ls envie, val? Gràcies, Perla. Ja ens veurem en acabar el viatge d'avui. Un beset, Helena, que ja venen, Iaio, que ja venen. Tranquil, Cuquet, que em tires el mòbil. Sí, perdona. Vinga, ale, doncs cuquets i cuquetes, vos deixo amb el tio Cook i amb el cuquet i se n'anireu de viatge, un viatge superbonic i divertit. Ens veiem després, vale? Vinga, adeu, fins després! Bon dia, xiquets i xiquetes. Hola, amics, com esteu? Jo també. Esteu preparats per a pujar al globus de la imaginació? Que bé! Per fi ens tornem a enlairar per seguir recorrent les nostres terres. Què fas, Cuquet? Jo avui he vingut preparat per a pescar. Com que començarem el nostre viatge a una ciutat marinera, així podré dinar de camí. Però, Cuquet, des d'ací dalt no crec que pugues pescar més que núvols. Ah, mira, que ja ha picat, Iaio, que sí, mira. Però com és possible? Què dius, Cuquet? Compte, Cuquet! Hola, Què? soc la serp de l'Hilitero de Castalla. No tingueu por. Jo estic tremolant. Ai, Iaio, quin animalot. Ui. No patiu. L'altre dia em vaig quedar amb ganes de pujar al globus de la imaginació amb vosaltres. Que bé que m'has pescat, Cuquet. Des d'ací dalt es veu tot molt bonic. Ui. Cuquet, que sóc una serp bona. Però bona de veritat, de la bona. Sí. I no penses pegar-nos ni un mosset? Ni un mosset. Segura, serpeta? Seguríssima. Amics, ja que m'heu pescat, arrimeu-me al campello, que tinc moltíssimes ganes de conèixer aquell poble. D'acord. Una nova companya de camí. Iuhu! Ves-te, serpeta. Si vens de bones, benvinguda al nostre globus. On en caben dos, en caben tres. Moltes gràcies, amics. Que comença el nostre viatge. Anem a mirar el nostre mapa. Sí. El nostre viatge d'avui comença al Campello. És un poble de la comarca de l'Alacantí. Un poble amb una estreta relació amb la mar, ja que sempre l'han escoltat i han treballat amb ella. Antigament, quasi tots els seus habitants es dedicaven a l'agricultura i la pesca. Mireu quina llum tan bonica té. Al Campello també hi ha torres de vigilància.
Mireu allà dalt a la loma, la Torre de Reixes. I així baix, vora mar, la Torre de la Illeta. Per a vigilar els pirates de Tabarca? Els pirates i a molts altres que arribaven de la Mediterrània per a descobrir les nostres boniques terres. Sí, Mira, iaio, piscines al mar! són els banyets de la reina. Conta una llegenda que una reina mora els va manar construir per a poder-se banyar tranquil·la sense que les ones l'emprenyaren. La realitat és que es tracta de piscifactories creades pels romans ja fa més de 5.000 anys. Vaja, iaio, això són molts anys! Moltíssims, més anys que el castell. Al Campello els agrada cuinar el caldero campellero i l'arròs a banda el fan molt bo. Celebren els moros i cristians i fan el seu propi desembarc recreant els temps de batalles del passat. Així són molt ballaorets. Esperen amb impaciència l'arribada del 9 d'octubre, jugant xiquets i majors a jocs tradicionals. Anem, cuquets, que avui comencem amb molta marxeta. Anem a visitar a la meva amiga, la Doñeta, que viu molt prop d'ací. Doñeta Ardit és una associació de circ que va néixer a Alacant fa més de 21 anys. Al començament eren un grup de malabaristes i avui en dia és una associació de circ social molt interessant i estem en un projecte enfocat en la pedagogia amb una perspectiva de gènere. Però què feu ací, coquets i coquetes? Heu vingut tots i totes a ma casa? Però quina emoció! De veres, no m'ho puc creure! I què feu? Amb el tio Cook! És de veres! Uau! Quina alegria! Doncs, mireu per a on? Justament, estava a punt d'entrenar un poquet. A lo millor voleu jugar amb mi? I podem fer un poquet d'exercici i manejar-nos un poquet. Tots i totes juntes. Què penseu? Mireu, el primer que fem sempre quan anem a fer alguna cosa de manejar-nos és escalfar un poquet, perquè necessitem tenir el cos disponible. Aleshores, la meva manera d'escalfar és fer el ball de la pluja. Començant per damunt, pel cap, fins als peus. Una de les maneres és pegar-nos colpets. Mireu, pel cap. Feu-ho, vosaltres també. Va, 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 va. Colps. Pel cap. Per la cara, que espavile. Pels braços. Molt bé. Les mans. Pel pit. I l'esquena, per la panxa, el cul i les cames. Colpets. Molt bé, els genolls també. A veure com ho feu. Molt bé. I ens peguem també als peus. I ara fem una pluja del nostre cap que cau, mireu, des d'ací que bé! Ara sí que podem manejar-nos un poquet, Una de les coses que a mi m'agrada fer és jugar a ser animals. El món dels animals té coses molt interessants. Per exemple, intentem manejar-nos com una granota. A veure com seria això. Una granota normalment va per terra i pega bots. A veure com feu la granota vosaltres. Va, va, que vos veig. Molt bé, molt bé. La granota seria un dels animals. Molt bé.
Per exemple, un altre animal, que a mi em pareix molt xulo, és l'elefant. L'elefant té molt de pes en les cames. Camina i deixa tot el pes d'una trompa, veritat? Sabeu què podem fer l'elefant? Anem a manejar-nos un poquet com l'elefant. Va, va. Vinga! Ai, que es note, que es note. Un altre animal molt xulo, però sí que va pel terra, seria una serp. Aleshores, si anem a fer la serp, hem de fer-ho pel terra. Si teniu un trosset al saló de la vostra casa o la vostra habitació, busqueu que teniu un poquet de lloc per a jugar i per a ballar. Va, anem a manejar-nos com una serp pel terra i a manejar-nos i a reptar, que això és el que fan les serps. I podem jugar per aquí. A veure com feu la serp. Molt bé, molt bé. Un altre animal molt xulo, per a mi, és un ocell. Els ocells volen. Nosaltres hem de fer com vola un ocell. A veure, si comencem a moure el nostre cos, volant. Com volaria un ocell? A veure. Com vosaltres, que heu vingut en globus, que ho sé. Volant com un ocell. Que bé! I ara que estem un poquet més escalfats i escalfades, anem a jugar una cosa que m'agrada molt a mi, que és fer ús de la nostra imaginació. En aquest cas, m'agradaria intentar imaginar que som una llavoreta. Imagineu que esteu enmig d'un camp molt, molt, molt gran. Tot el que teniu per sota vostra és terra. I la terra està cobrint-nos, sabeu? Una llavor és molt petita i està condensada, comprimida, està allí, dintre d'ella mateixa. Però dintre d'una llavor en potència, què tenim? Una planta, un arbre molt gran, un arbust, pot ser una planta de flors, no sabeu. Cadascun i cadascuna anem a imaginar que som una llavor xicoteta que estem sota la terra i que després anem a obrir, a créixer i a convertir-nos en un arbre. D'acord? Aleshores, anem a començar des d'ací. Estem en la nostra llavoreta. I si voleu, tanqueu els ulls, si voleu. I poquet a poquet aquesta llavoreta comença a obrir-se. Comença amb els peus. Podem fer com que són arrels. Els braços, que pot ser que després siguen les nostres branques. Anem a estirar. Com seria aquesta llavoreta? Com seria? Com s'estiraria? Com manejaria la terra? Com obriria el pas per eixir de la terra i convertir-se en un arbre? Anem a fer-ho. Estireu, estireu. Estireu els braços i les cames. Anem a estirar. I a poc, aquesta llavor comença a eixir a l'exterior. I com que és molt curiosa, comença a investigar què hi ha per ací fora.
i comencem a manejar-nos en un poquet més de ganes, un poquet més de força, amb l'energia d'eixa llaureta que ix i que creix i que és forta i que comença a descobrir el món. Molt bé! Ho hem passat genial. Moltíssimes gràcies per visitar-me. Estic supercontenta de veure-vos. I bueno, espero que ho passeu molt bé. Per on aneu ara? Adeu! Vaja, quina bona manera de començar la jornada! Em sent genial, iaio! Ei, clar, Cuquet, l'exercici és fantàstic i et fa sentir bé amb tu mateix. Sí, ara estic preparat per a tot el que vinga. Ai, iaio, ja trobé a faltar a la SER. I ara què? Anem a conèixer nous amics? Sí, Cuquet, ara anem cap a l'interior. A la comarca de les Valls del Vinalopó trobem el poble de Petrer. Un poble molt bonic. Mira quin castell. A les seues muralles hi ha cases cova. Quan arriben les festes, ballen una dansa única, el ball de les carasses. També fan moros i cristians. Els encanta desfilar i vestir-se. Aquella serra és la Serra del Cid, a la qual tots els petrelins i petrelines coneixen com la cadira del cavall. És igualeta! Sí, Cuquet, són grans artesans de les sabates i del cuir. Mira quines coses fan. Que faeners, mare! És famosa la seua gatxamiga i les seues coques de pala. Se'm cau la bava. I són ben jugadorets. Els agrada molt la pilota valenciana, un esport autòcton del País Valencià. Es juga als trinquets, frontons o al mateix carrer amb una pilota menudeta de cuir i un guant per protegir algunes zones de la mà. Ah, i així vivia el meu amic Don Pere Mestre, el jugador de Petrer. També jugava a pilota? No, es jugava els diners. Vaja, i venim a veure'l a ell? No, venim a visitar un altre amic meu que de segur t'agradarà moltíssim. El mag Adrià Carratalà. Abracadabra, pota de... ¿Pota de qué? ¿De qué era la pota? ¡Ah! Abracadabra, pota de... ¡Oh! Pota de pernil! Pota de pernil, clar, no me'n recordava. Ei, ja heu arribat! Què tal, cuquets i cuquetes? Tinc preparat per a vosaltres una màgia molt especial. Acompanyeu-me. Ja som així. Encara que vosaltres esteu a la vostra casa i jo a la meua, vaig a tractar d'endevinar quina d'aquestes 5 cartes esteu pensant. Bé, encara no les coneixeu perquè no vos les he mostrat, però vaig a mostrar-vos-les un segon. Heu de pensar només una carta. Preparats i preparades? Ahí van les cartes. Tenen un munt de dibuixos, Fixeu-vos només en una. La teniu? Sí? Perfecte. Ara les barallarem. Ben barallades, i trauré només la carta que esteu pensant. Deixeu-me pensar. Jo crec que la vostra carta és aquesta. Vaig a treure-la. I, si no m'equivoque, ara la carta que falta és justament la que havíeu pensat. Sí? L'he endevinat? Increïble! Vos ha agradat? Voleu aprendre a fer màgia vosaltres? Acompanyeu-me. Mireu, per aprendre aquest truc de màgia necessiteu només una goma del monyo. Si no teniu una goma del monyo, podeu fer servir qualsevol goma elàstica. Primer vos mostraré el truc i a continuació vos ensenyaré a fer-ho. Si fique aquesta goma al voltant de 2 dits i tanque el puny, observeu, 1, 2, 3... La goma màgicament salta de dits per davant i per darrere. És increïble. Torne a fer-ho, mireu. 1, 2, 3... I salta de dits. Mola un muntó. Està guai, Mireu, és superfàcil.
Fiqueu la goma al voltant de 2 dits, com faig jo. I al tancar la mà, el que feu en realitat és clavar tots els dits per darrere. Així. Veieu? Si la mostre per davant, que és el que veu el públic, només sembla que està al voltant de 2 dits. Però si la mireu per darrere, que aquesta és la part secreta, la que només teniu que veure vosaltres, la goma està al voltant de tots els dits. Si ho heu fet bé, quan obriu la mà, la goma saltarà automàticament. És així de senzill. Torne a fer-ho, perquè pot anar en l'altra direcció. Tire de la goma per darrere, clave tots els dits dins de la goma, veieu? Per davant sembla que només està al voltant de 2 dits, per darrere està al voltant de tots, però això no el mostrem, sempre la mostrem així. I al obrir la mà, salta. Que xulo, Salta. Està guai o no? Assageu molt fins que vos isca. I quan ja sapeu fer-ho, podeu provar la versió més avançada, que és empresonant tots els dits amb una altra goma. I encara així, la goma continua saltant. És que és increïble! Bé, estaria tot el dia amb vosaltres, però sé que teniu que fer un viatge molt llarg. Així que ha sigut un plaer compartir aquest temps amb vosaltres. Un salut! Adeu! M'encanta la màgia! Ves amb compte que l'altre dia vam tindre un xicotet accident amb les teues pràctiques màgiques. Que no, iaio, no patis, que és que això està controlat. A veure si l'endevines. Careta sonrosada, amb cos espinós, i quan t'olores se me'n van totes les pors. Careta sonrosada, cos espinós... La rosa! La rosa! Per a tu, iaio. Ai, que bonic! Gràcies, Cuquet! Ai, quin olor tan dolça! Vos agraden les endevinalles, Cuquet? Sí! Anem llavors cap a Monòver. També és un poble de les valls del Vinalopó. Un emplaçament erigit entre 2 tossals. Ací també tenen una torre, però esta no és de vigilància. És la torre del rellotge, que marca l'hora amb les seues campanes a tots els veïns del poble. A Monòver tenen una de les poques escoles de boixets del País Valencià. Mira quina traça tenen estes senyores. Boixet que va, boixet que torna. Molt bé, senyores. I també tenen un dels últims artesans de barrils de vi, que en tenen molt i molt bo. Ací tenen una modalitat de pilota valenciana que es diu galotxet. I ara sols es juga a Monòver i a la Romana. A aquest poble hi ha 10 galotxetes per jugar-hi. Sí que són jugadorets, sí. És ben famós el seu marbre roig, roig Alacant. I a festes fan trobades de nanos i gegants. Mireu, mireu, mireu com ballen. Sí, i alguns se'ls fabriquen ells mateixos. Que apanyats. Així, a una caseta entre Monòver i el Pinós, trobem a Txelo Calabacera i la seua família. Ja ho veureu. És una gran contacontes que té moltes sorpreses per a nosaltres. Cuquets i cuquetes, estem viatjant en la imaginació i tota la gent del casal del tio Cook, cuquets i cuquetes inclosos, estem arribant a la casa dels contes, Calabassa, entre Monòver i Pinós, rodejats de natura i també de contes. Passeu, passeu. Hola, cuquets i cuquetes! Quina alegria veure-vos! Soc Txelo, de Contes de Calabassa. Quina alegria que estigueu fent este viatge i que hagueu vingut a la nostra casa. Nosaltres vivim en el camp, tenim una gran sort. Vivim entre Monòver i Pinós, en un caseriu que és molt xicotet, que li diuen Calabassa. I a mi m'han dit que avui tinc que fer uns contes
confitats. I he pensat, bueno, pues confitats, pues vaig a cuinar algo. Vaig a posar-me el meu barret de cuinera i vaig a confitar unes endevinalles delicioses. A veure què vos pareixen. Unes endevinalles sobre verdures i fruites. Què vos pareix? Sí? Pues vinga, anem a veure si endevineu. Teniu que estar atents i atentes i anem a pensar un poquet. Com vos he dit, anem a parlar sobre fruites. La primera endevinalla. Anem allà, cuquets i cuquetes. N'hi ha de negre, n'hi ha de blanc. La dolçura, al cor, s'atura. Sols, que no dura. Què serà? Anem a pensar un poquet. Vaig a repetir-la, val? N'hi ha de negre, n'hi ha de blanc. La dolçura, al cor s'atura. Sols, que no dura. Què serà? Què serà? El raïm! Segur que sí? Ai, és que aquestes xiques són molt llestes. Anem a comptar hasta 3, vinga. 1, 2 i 3. A veure si és veritat, a veure. El raïm! Un fort aplaudiment! Clar, n'hi ha de moltes classes. El raïm, el que mos mengem en cap d'any. Que bo! Nosaltres així en el Vinalopó en tenim molt. Ja sabeu. El raïm, primera endevinalla. Pues anem a continuar, cuquets i cuquetes, en una altra. Més fàcil o més difícil? Més difícil! Més difícil? Va, esta és difícil, Anem a per esta. És una fruita. Estigueu atentes. Soc un pres sense presó. Mireu les barres de la presó. Soc sec, però ben redó. I quan me mengen els homes, me troben molt bo. Què serà? Esta és molt difícil, Vaig a tornar-la a dir, vinga. Soc un pres sense presó. Soc sec, però ben redó. I quan els homes m'agafen, me mengen i em troben ben bo. Què serà? El préssec! Segur? No ho sé. Anem a comptar fins a 3, va. 1, 2 i 3. A veure. Uau! El préssec! Esta paraula estava amagada, o millor, estava tancada en la presó. Era difícil. Bo, pues els préssecs, que ara mateixa podem començar a collir-los. Són dolcets. A veure, pues ja tenim una segona endevinalla confitada i anem a per la última. Fàcil o difícil? Difícil. Difícil o fàcil? Difícil. Vinga, valentes, anem a per la última. A veure, cuquets i cuquetes, així la tenim. A veure què diu. Blanca soc de naixement. Vas vestida en llacets verds. Quan te'n tallen a trossets, vas plorar a la gent. Ui, què serà? Vaig a tornar-la a repetir. Blanca soc de naixement. Vas vestida en llacets verds. Quan te'n tallen a trossets, vas plorar a molta gent. Què serà? La ceba! En sèrio? La ceba? Segur. Anem allà. Contem hasta 3. Cuquets i cuquetes, què penseu? I 3. A veure... La ceba! Fortíssim aplaudiment! Molt bé! Pues sí, xiques i xiquetes, així tenim les 3 endevinalles confitades. Però no estic segura si era confitades o seria confinades. Confinades! Arrea, que m'he equivocat! Però dona igual, sabeu què? Jo m'he portat... Ui, que se me cau tot! M'he portat el meu raïm, m'he portat la meua ceba i jo vaig a confitar-me. Xics i xiques, moltes gràcies per haver fet este viatge, que continueu
i dir-vos que pronte, molt pronte, mos trobem en el casal del tio Cook, que tinc moltes ganes de veure-vos i de abraçar-vos. Bon viatge i fins un altre dia. Adéu! Boníssimes. Estes endevinalles de Chelo Calabacera. Ha estat fantàstic, iaio. Jo de major vull ser contacontes. O cuiner. Home, encara no tinc massa clar. Puc ser tantes coses. Escolta, ara seré jo qui propose un destí. Anirem al coll, on tinc uns bons amics. Perfecte, Cuquet. Veurem on les portes. Deixem enrere Monover i ens anem cap al coll, que es troba a la comarca de l'Alcoià. És la seva capital. Has vist, iaio, quina ciutat tan bonica? Mireu allà al fons, el barranc del Cinc. Als carrers del centre històric trobem la seva arquitectura modernista. Mireu la casa del Paó i els balcons redons en forma de mitja lluna. Parlant de mitja lluna, ací celebren la festa de moros i cristians amb molta il·lusió. Ixen els ballets al carrer, la gent s'ajunta en filaes i baixen des de la part alta de la ciutat desfilant acompanyats de milers de músics. Mireu quin goig! Alcoi és coneguda com la ciutat dels ponts. Se'n compten fins a 33. Ai, mare, quant pont! Mireu, per la vora del riu Serpis podem veure les restes de les fàbriques que van protagonitzar la revolució industrial, on les treballadores van lluitar pels seus drets. Altra cosa que els agrada fer és cuinar. A mi m'agrada la pericana alcoiana i les belluques farcides. Estan boníssimes, iaio. Vaja, sí que en saps tu, d'Alcoi. Sí, així vinc sempre per Nadal a veure un grandíssim espectacle, el Tiricity, un teatre de titelles. M'encanten les titelles. Va començar a representar-se fa més de 200 anys. I saps què? Digues, Cuquet. El Tiricity viatja amb globus, com nosaltres. Mira, mira! A Nadal també vinc a veure el pregó del tio Piam, acompanyat de les danses i el Tiricity. I lo milloret, en acabar arriben les burretes. Porten unes bústies a les alforges on xiquets i xiquetes claven els seus cartes al rei Max per a que aquests animals les porten fins al llunyà Orient. Ja, que bonic és el Nadal per Alcoi. Sempre que puc, vinc a visitar uns bons amics. Veniu, anem a veure un grup de música molt animat. Marcel el Marcià! Quin mareig! Som Marcel el Marcià i estem en Alcoi. Coneixeu Alcoi? Doncs Alcoi està envoltat de muntanyes. La Font Roja, la Serra de Mariola, molt rebonic. Així que esteu convidats i convidades a vindre així al Coll. Per això Marcel el Marcià han triat este lloc, perquè ens encisa la natura i ens encisa ballar, dansar i cantar. Així que en aquesta dansa heu d'anar fent allò que la cançó diu, tocar-se el nas, tocar-se el peu, donar-se un abraç. Escolteu, balleu i gaudiu amb Marcel Marcià. Vinga, anem allà! Marcel, toca't el peu, Marcel, toca't la cama, Marcel, toca't el nas, Marcel, fent un abraç i roda-li, Marcel, alçant el dit, i roda-li, tocant el teu flautí, i roda-li, Marcel, alçant el dit, i roda-li, tocant el teu flautí. Marcel, toca't el cul, Marcel, toca't el muscle, Marcel, toca't el braç, Marcel, fent un abraç i roda-li, Marcel, alçant el dit, i roda-li, bufant el teu flautí, i roda-li, Marcel, alçant el dit, i roda-li, tocant el teu flautí.
tocat el peu, Marcel tocat la cama, Marcel tocat el nas, Marcel fent un abraç, Marcel tocat el cul, Marcel tocat el muscle, Marcel tocat el braç, Marcel fent un abraç i roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li tocant el teu flautí, i roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li tocant el teu flautí. Vinga! Tocat el peu, Marcel tocat la cama, Marcel tocat el nas, Marcel fent un abraç, Marcel tocat el cul, Marcel tocat el muscle, Marcel tocant el braç, Marcel fent un abraç. I roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li bufant el teu flautí, i roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li bufant el teu flautí, i roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li bufant el seu flautí, i roda-li, Marcel alçant el dit, i roda-li tocant el teu flautí, i roda-li, Marcel, i roda-li, Marcel, i roda-li, Marcel, i roda-li tocant el teu flautí. Que toca-li el nas, Cuquet! que toca-li el cul, Cuquet toca-li el cap, Cuquet fent un abraç. ¿Será posible? ¡Ay, este Cuquet! Ai, iaio, és que m'agrada molt viatjar amb tu. Que bé que m'ho passe. Ai, iaio, oi, crec que tinc pipí. Què faig? Ho faig per ací, per la borda? No, Cuquet! Baixem a terra un segonet i de pas fem un descanset. Cuquets i cuquetes, anem a parar 10 minutets. Aprofiteu vosaltres també per a fer tot el que hàgeu de fer i en 10 minutets tornem. Va, iaio, que em pixe. Ja anem, aguanta't. Adeu, amics, fins ara. Adeu, boniquets, fins pronte.